Bé, sóc en Jordi Fot, per si no em conegueu, sóc el secretari de Transparència i Govern Obert. I la meva tasca avui, bàsicament, és moderar una conversa entre l'Eduard Belló i la Pilar Clavanejar, que estic segur que serà d'un gran interès per tots vosaltres. Però abans d'això, algunes coses. Primer de tot, volia agrair a tothom que ha fet possible aquestes jornades la seva col·laboració. Això ha estat un projecte en el qual hem hagut de treballar en xarxa, d'això es tracta. Hi ha treballat la gent de la Secretaria de Transparència i Govern Obert, la Blanca Roda, la Lisa, el PTU i molta altra gent, però aquests tres els volia citar personalment. Per descomptat, ha estat possible també gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament de Badalona i sobretot, i jo crec que cal dir-ho especialment, de la Cristina, d'aquest institut, de l'Institut que va tenir d'Horts, de molts dels seus professors i especialment de la seva directora, la Cristina Stigman, sense la qual avui no podríem estar aquí. En segon lloc, per descomptat, cal agrair a tots vosaltres que heu fet l'esforç un dissabte al matí a partir de les 9, que d'estar aquí compartint amb nosaltres aquesta jornada, participant i reflexionant per intentar millorar l'escola i el país on vivim. Dit això, deixeu-me molt breument emmarcar la jornada amb les polítiques de govern obert. Les jornades d'innovació democràtica ja fa uns quants anys que les estem fent i cal entendre-les dins les polítiques de govern obert, que molt sintèticament són aquelles polítiques que el que busquen és donar el màxim d'informació a la ciutadania perquè la ciutadania estigui en condicions de participar activament en la presa de decisions. En la presa de decisions, en el disseny de les polítiques públiques i en el control del que fem i del que deixem de fer. Una de les coses que fem fa temps són donar premis a aquelles escoles que tenen projectes participatius potents i que és un procés competitiu, el guanyen aquests premis, es diuen Premis Participa Escola. I ja fa uns quants anys que els estem donant i el fet de donar-los i de convocar i de valorar aquests premis ens ha fet confirmar el que ja sabíem, que la participació i ensenyar els infants i els joves a participar és clau per tenir una societat democràtica, de qualitat, en què la gent estigui capacitada per participar. Perquè no n'hi ha prou que el govern doni informació i que el govern obri els canals perquè la gent participi. No n'hi ha prou, però és un requisit sense el qual és impossible construir una democràcia de qualitat, sinó que també cal que els ciutadans tinguin les eines, els coneixements i les ganes de participar. Això és complicat i és un debat que ve de molt llarg, tant antic com el debat sobre la democràcia, de com ho podem fer, de quina manera la democràcia pot funcionar, què cal perquè els ciutadans siguin actius. Però una de les coses que sabem és que participar se n'aprèn, i que cal conèixer determinades formes de treballar, que cal saber escoltar, que cal conèixer que hi ha uns límits, que cal responsabilitzar-nos, que cal saber viure en llibertat, que cal tenir compromís. I se n'aprèn en molts jocs, però en un dels jocs on se'n pot aprendre i on cal que s'aprengui i se n'està aprenent és en les escoles, en els instituts i en els centres docents. I després de fer aquesta reflexió vam dir, però el millor és dedicar unes jornades a parlar d'això amb la gent que li interessa i la gent que en sap. I ho farem de tres maneres. Començarem amb una conversa amb dues persones que les presentaré breument, que en saben molt i que crec que poden servir per tenir una mirada més enlairada, no? Fer una reflexió més estratègica, més de mirar no el projecte concret, sinó què és l'ensenyament, per què és útil per construir una democràcia de qualitat i com ho pot ser, no? Després, què millor que compartir les bones pràctiques que ja s'estan fent, que n'hi ha moltes, amb la gent que les ha dut a terme. Ens organitzarem en grups i presentarem diferents bones pràctiques. I acabarem amb tallers pràctics, amb gent que sap com, de quina manera i amb quines metodologies es pot ensenyar als infants i als joves a participar. Aquesta, en síntesi, és la lògica de la jornada.
Per tant, quan acabi aquesta conversa, ja us explicaré més en detall després, ens distribuirem pantalles i començarem primer les bones pràctiques i després les pràctiques. Abans de presentar-vos, deixeu-me un últim apunt. La Secretaria de Transparència Govern Obert, una de les coses que fa és donar el màxim d'informació sobre el que es fa des del govern i sobre el que costa perquè els ciutadans puguin valorar si el que fem té sentit i si el que costa és raonable. Una de les coses que fem és explicar sempre el que costa en les jornades que organitzem, perquè quan acabi, digueu si ha valgut prou, ha valgut massa, ha valgut poc, o i si no, i si us sembla que és poc, doncs ens ho dieu i intentarem fer-ho millor el proper cop. Aquestes globalment, aquestes jornades, han valgut 2.800 euros, que inclouen, bàsicament, tota aquesta política de comunicació i d'explicar a la gent que es feia la jornada perquè volguessin venir, això és poca cosa, la gravació, perquè estem gravant aquesta conversa perquè després la pugui conèixer tothom que vulgui la pugui veure, i el cost dels talleristes i d'algunes de les intervencions que avui es donaran. En total, 2.800 euros, a vosaltres us correspon valorar si això és poc o és massa. Dit això, ja entro directament a les presentacions. Suposo que hi ha molts dels que esteu aquí i ja els coneixeu, i són persones fàcils i difícils de presentar, fàcil perquè tenen moltes coses a explicar, difícil perquè si les explico totes ens menjaríem tota l'hora, no? Però bueno, intentaré fer 5 cèntims perquè els conegueu, els que encara no els conegueu. La Pilar Benejar, ella és mestra des de fa molts anys, va dir des dels 17 anys em deia que ja havia estat fent classes i que fa molts anys que està ensenyant i coses com les que avui us explicarà, que ha tingut un èxit bastant relatiu, bastant important amb els mestres sí que molts han après i han fet moltes les coses que ella els suggeria, que en canvi no han tingut tant amb les administracions públiques, i espero que avui n'aprenguem una mica i que fem una mica de cas, i segur que ho farem, del que ens diràs. Ella ha estat professora de didàctica social a la universitat, també ha col·laborat en diferents, amb Rosa Sensat i amb altres institucions, i porta tota la vida a banda de mestre ensenyant com s'ha d'ensenyar i com ensenyant es pot millorar el país on viu. Té diferents publicacions, una de les quals que us volia comentar és aquesta, Quina educació volem, publicat per Rosa Sensat, i he pensat que la millor manera de presentar-la era llegir dues frases del llibre que crec que a més serveixen per iniciar la conversa. La participació és un principi que demana coneixement, responsabilitat i acció. Després en parlarem. Els infants i joves han de conèixer i estimar el país i la humanitat sencera. S'han d'identificar amb les seves aspiracions, implicar-se en els seus problemes i procedir amb un sentit de responsabilitat personal, social i ecològica. L'aprenentatge de viure en una democràcia participativa comença en el fer del dia a dia i es reforça sempre amb l'exemple. I a la meva dreta tinc l'Eduard Ballot. Que a banda d'un bon amic és moltes altres coses. L'Eduard és filòsof, és periodista, va ser president del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, avui en dia crec que és president del Centre UNESCO de Catalunya, també és director de l'Escola Nova 21 i un dels grans impulsors d'aquest projecte. És doctor en Ciències Polítiques i ha reflexionat al voltant de l'educació des de diferents perspectives. Una en la qual ha dedicat molts esforços, tant com a voluntari i com a activista i també com a acadèmic, és tot el tema de l'educació en el lleure. La seva tesi doctoral va fer ser sobre aquest tema i té un llibre publicat que en català seria Escoltisme Mundial, educat per a la ciutadania. Al voltant de l'educació en el lleure i l'educació en valors. També volia citar alguna frase seva, al final no serà seva, però sí que està en un llibre que ell va coordinar i on hi ha inclòs un capítol seu, que és Educar amb la política,
12 raons per la participació en la vida pública, també un llibre tan recomanable com l'anterior. I en el pròleg d'aquest llibre hi ha una frase, que no és de l'Eduard, sinó de Joan Reventós, quan es va adreçar a l'assemblea del Consell, era president, Joan Reventós era president del Parlament, en aquell moment es va adreçar a l'assemblea del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya amb aquestes paraules, que crec que marquen bastant bé l'objectiu i el fons d'aquesta jornada. Vivim en una societat democràtica on els drets i les llibertats fonamentals estan reconeguts i garantits, però cal exercir-los, cal apropiar-se'ls. Això vol dir ocupar la plaça pública, prendre la paraula, assumir responsabilitats i riscos. No deixeu que us arraconin en una cantonada de la plaça a fer el paper de públic. Ocupeu-ne el centre, sigueu-ne, en el sentit més ple del món, ciutadans i ciutadanes. Suposo que això és l'objectiu que ens proposem amb els infants i joves, o que hauríem d'aconseguir-ho. I d'això avui volem parlar, i començaran parlant-ne l'Eduard i la Pilar. La idea és, els hem suggerit una sèrie de preguntes o de qüestions i que ells comencin a parlar i després ja veurem cap a on camina això. La primera era, com hauria de ser una democràcia d'alta qualitat? I a banda de com han de ser les institucions perquè siguin transparents, obertes, perquè construïm una democràcia d'alta qualitat, com haurien de ser els ciutadans? Què hem d'aconseguir dels ciutadans perquè una democràcia de qualitat funcioni? I bé, comencem, com ho veu. Bé, la primera pregunta que me vau fer era la societat de tothom. I jo soc molt complidora i m'ho he preparat. Vull dir que, bon dia a tots. Jo voldria fer només una pinzellada de la societat actual, perquè em sembla que és d'on partim. I quan diguem que hem de ser, hem d'estar molt amatents a el que passa, perquè ignorar la realitat és no poder-la solucionar. Jo em sembla que la democràcia, que és la participació, està en greu perill en aquest moment. I que està en greu perill per dues coses. És a dir, primer, perquè la democràcia es basa en la dignitat de tota persona humana. I jo no veig la dignitat, el respecte per la dignitat de tota persona humana, no la veig per lloc. O la veig en cercles reduïts, però a nivell mundial jo veig, per exemple, el que passa amb els refugiats, el que passa amb discriminacions ètniques, que són evidents, en discriminacions socials, en la desigualtat creixent, amb els fundamentalismes que arriben a ser tan poc democràtics que arriben al crim. Per tant, és un moment en el món en què aquest respecte a tota persona humana bàsica de la democràcia jo la veig molt poc respectada. I després crec que en aquest moment el sistema neoliberal de l'enriquiment personal per davant de tot ha calat profundament en tota la societat i ha calat també profundament a l'escola. I ara és molt difícil treure aquestes idees perquè ho han sabut fer molt bé. És a dir, jo trobo que la societat neoliberal ha sabut predicar una sèrie de coses i la gent ens hi ha fet cas. I només cal veure els darrers aconteixements que han passat al món. Jo diria quatre coses i els diria molt ràpides per poder-les discutir després. Primer de tot, que jo crec que hi ha una campanya antidemocràtica que és encoberta. És a dir, la societat està misvalorant la democràcia, quan l'havien defensada tota la vida amb un interès extraordinari. Primer, per què? Per la crítica aquesta tan ferotge a totes les institucions i a les polítiques en general. Perdoni, eh? Bueno, a les polítiques en general. És a dir, que sens dubte que hi ha polítics que ens han decebut, segur. Però segur que hi ha persones que treballen molt i molt bé. I segur que hi ha institucions que treballen molt i molt bé. Que és aquest desencant col·lectiu que a més està fomentat per tot arreu. Vull dir, què vol dir això? Costa molt després a l'escola dir que s'ha de respectar moltíssim a les persones que agafen una responsabilitat col·lectiva. Després, per la influència de la mediàtica enganyosa,
Ho hem vist amb el Brexit, ho hem vist ara en les eleccions americanes. És a dir, com és possible que la societat hagi arraconat l'ètica davant del poder, davant de voler de tenir el poder o la raó, o obtenir uns resultats? Aleshores, és possible deixar l'ètica al costat i fer una publicitat enganyosa per lograr uns resultats. I això no té cap conseqüència. Jo no he vist que empresonessin a ningú per dir tantes mentides com han sentit aquests darrers mesos. La tercera cosa és perquè s'ha posat de moda la governança. La governança, diuen que per governar és tan difícil que el que necessiten és tècnics. Tècnics i gent que en sàpiga molt de les coses, i aleshores no cal preguntar a la gent, perquè la gent és molt ignorant i no ho saben. I com que no ho saben, no fan possible prendre decisions adequades. I per tant s'ha de consultar el menys possible, perquè clar, és molt perillós. Tu consultes i potser surt de l'enrevés d'allò que voldries, no? Per tant, cada vegada s'arracona més la consulta directa per anar als consells tècnics. I després, la crítica, a més, no us ajuda gens l'extrema esquerra, o el que jo dic extrema esquerra, perquè resulta que l'extrema esquerra creu que les coses s'han d'arreglar per la violència i critiquen a la democràcia perquè la democràcia vol pactar, vol parlar, vol arribar a acords, i en canvi pues, ells voldrien, pues, bueno, quan les coses no surten, pues anar per la violència, pel camí de la violència. Això jo diria que és tota aquesta campanya, i podríem afegir moltes més coses, aquesta campanya encoberta, que a poc va això, que socavant l'admiració i la tendència i la lluita que hem tingut tants anys per lograr una societat democràtica. Segon, perquè el neoliberalisme aquest ha lograt reinventar els conceptes. És a dir, aquests conceptes democràtics que eren tan importants, ara es llegeixen d'una altra manera, és a dir, s'interpreten d'una altra manera. Què entenen per llibertat? La defensa dels propis interessos. És a dir, els propis interessos. L'altre dia un noi anava, no pel carril bici, i impedint la gent que passava per un lloc molt estret, i jo li vaig dir, per favor, passi per allà, i me va dir, i la meva llibertat? Jo no sé què vol dir això, però vull dir que la llibertat és això, defensar el que a tu te va bé, els propis interessos. La igualtat consisteix en que no volen més igualtat, que tothom té un vot cada 4 anys, doncs pues ja està, la igualtat ve aquí. I després, qui usa, qui necessita la sanitat, qui necessita l'educació, que pagui. Qui usa, que pagui. Bueno. I la participació, no cal ni comentar-la, l'individualisme s'ha fet generar. I, a més, aquella frase tan coneguda de que els millors resultats és quan els individus busquen el seu propi interès. Quan els individus busquen per enriquir-se, tota la societat se'n beneficia. Això ja hem vist ben clar que no és cert. I finalment, per la tercera cosa que a mi me sembla que està erosionant sèriament la democràcia, és aquests lobbies de que tenen un gran poder polític i de decisió, que són els lobbies econòmics, sobretot els financers. Perquè aquests grans lobbies són capaços de destruir l'economia d'un país, perquè poden fer unes inversions massives i poden retirar les seves inversions quan volen, i això limita molt el que pot fer la política, perquè aquests lobbies són capaços d'arruïnar un país. Bueno, jo diria que la societat actual va una mica per aquí. Aleshores, que farem a l'escola tot el que podrem. Però no sé si tu hi vols afegir alguna cosa. Pilar Duart. Moltes gràcies per convidar-me i gràcies per fer una persona com la Pilar, de qui sempre aprenc, i que quan vaig començar intentant entendre coses sobre l'escola va ser una de les primeres persones que em va obrir llum. Però és veritat que he pensat més sobre la democràcia que sobre l'educació.
I els dos estan molt relacionats, perquè el primer que necessitem, quan respondem a la pregunta sobre com pensem en una democràcia d'alta qualitat, és que necessitem persones que pensin per elles mateixes. I el pensament autònom és conseqüència d'una pràctica. Les persones no pensen autònomament si no se'ls acostuma a pensar autònomament. Per pensar autònomament necessites practicar el pensament autònom i necessites tenir també autonomia d'aprenentatge. Necessites tenir capacitat d'entendre coses. No pots pensar autònomament si no entens què són els productes tòxics que han contribuït de manera brutal al col·lapse econòmic. Has d'entendre per què existeixen o què són, com funcionen les regulacions, quins són els incentius. Per tant, has de pensar, per tenir una democràcia d'alta qualitat, has de tenir persones que pensin autònomament i que tinguin capacitat d'articular coneixements diversos per poder construir aquest pensament autònom. Necessites tenir uns valors compartits. Una democràcia de qualitat ha de partir d'una base que no és òbvia, que és que les decisions preses de manera col·lectiva tenen més legitimitat que les preses amb un col·lectiu petit. I això són uns valors, no són valors obvis. De fet, tots sabem que la democràcia grega, que és el referent que hem agafat com a històric, perquè en part per ignorància de processos participatius que han existit en altres civilitzacions, era parcial, no tenia tothom la mateixa capacitat de decidir, no el tenien les dones, no el tenien els esclaus. Per tant, necessites uns valors. El primer, que les decisions compartides tenen una legitimitat major que les decisions autocràtiques. I el segon, que aquest compartir és un compartir que es mou, com deia el conseller Romeva. Estem en unes societats creixentment plurals i això ens obliga a entendre, si volem una democràcia de qualitat, que el debatre, deliberar i arribar a acords entre tots significa acceptar una societat plural que haurem de replantejar qüestions que fins ara per nosaltres eren molt òbvies i tornar a posar sobre la taula quins són els valors que creiem que han de fonamentar la nostra societat i no donar-los per fets. I finalment es necessita un element fonamental que són, igual que per pensar autònomament es necessita practicar el pensament autònom, per deliberar i tenir una democràcia de qualitat es necessita practicar la deliberació i la presa de decisions. I la realitat és que a la nostra societat tenim molts pocs àmbits on aquesta pràctica es desenvolupa. L'Antoni Zabala sempre diu que s'aprèn a ballar ballant, doncs s'aprèn a participar participant. I si als nostres entorns educatius de tot tipus no existeixen espais on es pugui practicar la presa de decisió com a col·lectiu, quan s'hagi de fer en societat, ens pensarem que la democràcia és el vot. I el vot és el punt de culminació del procés deliberatiu. No és el punt de partida. I per tant, ens podem imaginar que els Estats Units és una democràcia d'alta qualitat perquè voten i escollen un president. I no tenim en compte el que deia la Pilar, la qualitat del debat, els fonaments, fins a quin punt els arguments tenien més pes que les pors, l'empatia tenia més pes que el pànic que porta a intentar vetllar pels interessos propis. No? En definitiva, una democràcia de qualitat requereix de molts ingredients. I aquests ingredients no sempre són fàcils, però potser cal desgranar-los si volem realment tenir una democràcia de qualitat. Bé, jo com que tu entens molt de democràcia i jo una mica d'escola, doncs jo tiro cap a l'escola, agafant les teves paraules. És a dir, com ho podem fer a l'escola perquè hi hagi una... per ajudar que hi hagi una societat democràtica, participativa i responsable? Jo crec, i potser m'equivoco com és molt possible, però sempre he cregut que
una de les bases més importants de la possibilitat de la democràcia és una bona escola. És a dir, perquè la gent pot participar quan té coneixement i responsabilitat. Perquè a vegades, fins a l'escola, fem participar els nens en coses que no poden participar. És a dir, què els fem dir? Com va l'economia espanyola? Mare de Déu, però això és impossible. Si a mi me costa pensar-hi 3 mesos. Vull dir que no, a vegades fem fer als nens unes coses que no poden fer. I aleshores això no és educatiu, és deseducatiu. És a dir, que la qüestió és que s'ha de votar, s'ha de participar en coneixement i en responsabilitat. Per tant, participar no vol dir, com diu molta gent, pues que els nens treballin, que els nens no sé què, que els nens aprenguin, i aprenguin bé, i s'aprèn de moltes maneres. Bé, el que jo crec és que per aquesta participació i aquesta formació democràtica, primer us vull dir que crec que l'escola és fonamental. I ja sé que direu que la televisió, que les maquinetes, que la família, que tot això és molt important, i és cert. Però jo dic, quina institució, fora de la família, té l'oportunitat de tenir tots els joves, de vegades de 0, si comencen així, no de 3, de 3 anys, fins a 18, que acaben o el batxillerat o la formació professional. Els atenen 9 mesos, 5 hores cada dia. 9 mesos, 5 hores cada dia. I en tants anys, en tants mesos i en tants dies no podem fer res. Jo crec que una bona escola pot canviar el món. I ho he cregut sempre. Diuen, això ho de regionalitzar. Els que volien canviar la societat per l'escola al segle XIX. Bueno, pues fantàstic, ho hagin dit. Llàstima que no ho hagin fet. Vull dir que, però, fa temps que es diu. És evident, és evident. És a dir que l'escola és una institució que té un extraordinari poder. Un extraordinari poder. Que no és l'únic, d'acord? D'acord. Però, i per això, els mestres han de ser uns mestres que valorem molt la nostra dignitat. Jo crec que els qui fa més mal a l'escola són els mestres. Mira què us dic. Perquè són uns ploramicos. Vull dir, ai, tenim molta feina. Ai, no cobren poc. Ai, no sé què. Però això és veritat. Si precisament han gastat la vida perquè estigueu bé. Vull dir que el que cobra un mestre ara és el que cobra un finlandès, eh? Vull dir que un mestre finlandès, teniu un sou que està molt bé, teniu un horari que està molt bé, teniu unes ràtios que estan molt bé. És a dir, que a la sala de professors, una mica d'alegria, una mica d'alegria, i no tant ploramico. Vull dir que i totes les feines donen molta feina, tots els treballs donen molta feina, molta, molta. Que la nostra és una feina molt obligada i que hi has d'estar al 100%, d'acord, però dona unes alegries. Vull dir que sí, dona molta feina, però també moltes alegries. És a dir, que jo trobo que primer de tot els mestres haurien de valorar molt la seva professió, perquè s'ho val. I perquè, de fer els metges sempre valoren molt la seva formació. I els mestres, jo no sé per què, segueix aquesta tradició de que el pobre mestre, que cap pobre ni que històries, si som un pilar de l'educació, un pilar de la societat. Això és el primer que haurien d'ensenyar els mestres. Segon, la importància de l'exemple dels mestres. Aquests mestres que arriben a classe. Avui parlarem de la ciutat difusa. Tens tots els nens que... I en canvi dius, escolteu, que sabeu què passa? Pues que ara la gent no vol anar a la ciutat. Durant un segle tothom que volia anar a la ciutat ja se'n volen anar. I per què no ho sé això? I ja ets a dins tot. Vull dir que... Clar. És a dir que l'exemple del mestre. És molt important les ciències socials. No ho digueu mai. Estigueu a la porta quan entren els alumnes i tingueu tot preparat, i el material preparat, i un somriure de boca a boca, d'orella a orella serà. Bueno, etcètera. És a dir, que les coses es demostren fent-ho. A les escoles tothom es baralla. Com voleu que participin? Hi ha escoles que no, cuidado, ara estic fent una extrapolació. Però hi ha moltes escoles que els claustres no s'entenen.
Això és com voleu que s'entenguin els nens. Vull dir que l'exemple és importantíssim. Mireu-me vosaltres, quin mestre heu tingut? Quin mestre? Me recordeu algun mestre? Jo em recordo només un, perquè com que hi vaig néixer durant la guerra, vaig tenir un mestre, vull dir que, després de la guerra, els anys 40 i tot això, l'educació estava molt malament. Però un que en vaig tenir, un, a la universitat, me va obrir la finestra al món. Vull dir que és tan important, tant. L'exemple és tan important. D'acord que hi ha gent que no ho veu, que mai mira per la finestra, però una gran oportunitat. Per tant, l'exemple, el primer. I segon, en la manera del dia a dia. Com s'aprèn a participar, ja ho heu dit, participar. Com s'aprèn la democràcia? Doncs exercint-la. I aleshores això es fa ensenyant. Ensenyant i educant al mateix temps. I posaré un exemple, perquè jo sempre veig d'exemples, perquè per alguna cosa soc mestra. Vull dir que, això que us he dit, la ciutat difusa, estava en el programa. Primer van conèixer Sabadell i tot això, i el centre, i l'Eixample, i tot això. I després va venir el capítol de la ciutat difusa. Què és la ciutat difusa? Què és? Oh, doncs anarem a la muntanyeta que està al costat i mirarem. I ho mirarem amb un plànol que tenim i posarem cada urbanització, posarem els grups de cases, posarem els grups allà on hi ha una pista de tennis, allà on hi ha un centre mèdic, que es posarem, mirarem el mapa. I què ha passat? Pues que la gent ha anat a viure fora del nucli urbà. Tot, evidentment, però una part. Per què? Per què? Perquè això, si tothom volia anar a la ciutat, que era un centre d'oportunitats, què ha passat? Pues ho hem d'estudiar, ho hem d'estudiar. I grups, treballa en grup, materials, discussió en grup i després discussió en gran grup. Per què hem marxat? Per què? I els nens en saben molt, el que no ho saben tot, eh? Bueno, aleshores els nens comencen a dir perquè el terreny és més barat, perquè les cases poden ser més grans, perquè podem tenir piscina, perquè, bueno, van dient coses, molt bé, i d'acord, eh? Que és més barat segur, que és més això. Després, però això deu tenir algun inconvenient. Algun inconvenient. I aleshores comencen a dir que està lluny de l'escola, que està lluny del centre de la ciutat, que està... Bueno, i això què vol dir? Pensem-ho. Això vol dir que necessitem cotxe. Bueno, si necessitem cotxe, necessitem gasolina. Si necessitem cotxe i gasolina, necessitem moltes comunicacions, necessitem moltes carreteres. Aleshores, desapareix el paisatge ple de carreteres i de red d'això. Però després, clar, si tens nens petits, t'has de dur a l'escola. I cotxe per amunt, i cotxe per avall, i amb bussos de tràfic, i tot això. I me diuen els nens, pues que hi posin autobusos. Bueno, molt bé. Pues qui posen autobusos? Però quants hi viuen en aquella urbanització que han vist i que han posat una A? Pues hi ha 10 cases i 10 cases un autobús, saps que val? I saps qui ho paga? Saps que es paguem entre tots? Que ho paguem amb els impostos? Bé, no seguiré, perquè no us faré una lliçó de la ciutat difusa. Però és així que es fa la democràcia. És així que es fa la participació. Pensant junts i sabent què són les coses, com són, per què són com són, per què són com són. I per què aquest perquès tenen avantatges i inconvenients, i per què, i a qui afavoreixen, qui ha afavorit aquesta construcció difusa, qui ho ha afavorit en això, en a qui li ha interessat. Ens interessa a tots això, o interessat només en quants, que tenien el terreny, que tenien construcció, que tenien no sé què. I no podien fer el mateix d'una altra manera. I no podien fer que les cases tinguessin una mica de jardí i que estiguessin juntes una sala fer ciutat. Que no és possible això. Com ho podríem fer? Com ho veus? Com... Etcètera. És a dir, al mateix temps que fem el tema del currículum, fem formació participativa i democràtica. I pocs discursos de heu de ser democràtics, heu de ser participatius. No,
som, ho fem cada dia, amb el treball que fem a diari, mentre fem els coneixements que tothom necessita per poder opinar. Primer fem els coneixements, però sempre, sempre discutint, sempre veient els pros, els contres, els desastres. És a dir, l'escola pot fer molt per la democràcia. Ara, a Sochi, per treballar així, el professor ha d'estar ben preparat. I segon, ha de voler treballar molt. Jo afegiria que l'aprenentatge és el procés i la finalitat de l'educació. Però moltes vegades ens hem pensat que l'aprenentatge és en realitat un aprenentatge preventiu. Aprendre algunes coses per si algun dia les necessitem. I per això m'agrada més pensar que la finalitat de l'educació és, agafant paraules del conseller, l'empoderament. O, si voleu més tècnicament, la capacitació. O, encara més tècnicament, la generació de competències. La capacitació significa que tu no vols sortir de l'escola sabent fer exàmens d'anglès, sinó sent capaç d'emprar l'anglès com a llengua per comunicar-te. Això és una diferència molt gran. A la meva generació vam sortir amb els coneixements preventius. Fèiem llistes de vocabulari, memoritzàvem present perfect, present continuous, fèiem els exàmens, i amb aquesta motxilla de coneixements preventius sortíem al carrer per donar-nos el gran cop de saber que tot allò no ens havia servit per res. O sí, per una cosa, perquè una de les coses que ens explica la neurociència és que és més fàcil aprendre que desaprendre, i que quan aprens malament construeixes sobre aquest coneixement previ malament. I per tant, molts dels que hem après malament l'anglès després hem tingut sempre problemes amb el desenvolupament de l'anglès, per molt que l'haguem treballat bé. Per tant, primer element, desaprenguem el concepte de coneixements preventius. Llavors, si el que volem és capacitar, què és el rellevant? Articular a través d'aquesta capacitació cinc elements: fets, conceptes, habilitats, actituds i valors. I aquests cinc elements tenen estratègies d'aprenentatge diferents i són els que s'han d'articular per generar la capacitació. Per exemple, nosaltres necessitem fets per entendre el que està passant avui a les democràcies occidentals. I els fets són que a Itàlia Berlusconi ha guanyat dues vegades les eleccions, que l'ultradreta xenòfoba puja a molts països europeus. En dues ocasions, el Front Nacional ha sigut un dels dos candidats a la presidència de França. Trump acaba de guanyar les eleccions a la presidència dels Estats Units. Això són fets. Els fets són fonamentals per poder entendre coses, però no són suficients. Després necessitem conceptes. Què és la democràcia? Què és la xenofòbia? Què és la por? Per què la por porta a uns comportaments electorals determinats? Tothom que ha votat a Trump és gent que el que vol és fer fora els mexicans? O hi ha altres elements que hi porten? És que tothom s'ha tornat boig? És que hi ha algun despatx fosc que manipula una quarta part de la població dels Estats Units? O hi ha alguna cosa més complexa? Els conceptes, no els enunciats dels conceptes, sinó la comprensió, és el que necessitem per donar sentit als fets. I els conceptes estan interrelacionats. No podem entendre això. Un dels elements més importants dels anys 90 va ser que els moviments socials que treballaven en temes de drets humans, pau, desenvolupament sostenible o pobresa, van entendre que tots aquests elements estaven interrelacionats. No pots parlar d'un element sense parlar de l'altre. I això és els fets més els conceptes compresos, no memoritzats. Però després necessitem el tercer element, habilitats. El pensament crític és una habilitat. Si els fets s'han de memoritzar, nosaltres hem de memoritzar
que la ultradreta fa bastants anys que està pujant electoral en Europa. Nosaltres hem de comprendre que hi ha votants que voten aquestes opcions com a reacció a diversos elements. Elements objectius, elements subjectius. Pors, però també situacions reals. Promeses econòmiques que no es compleixen. O creacions de ponts artificials. Però les habilitats es practiquen. El pensament crític es practica. La deliberació es practica. La capacitat de prendre decisions, és a dir, l'autonomia moral, es practica. L'autoregulació es practica. L'autoregulació és una cosa tan bàsica com que tu facis coses perquè penses que les has de fer i no perquè tinguis un policia al costat. Si posem el paral·lel a l'escola, pensarem moltes coses. El bullying, com es treballa? Als Estats Units hi ha instituts que tenen policies a l'hora del pati. Perquè és més fàcil generar regulació des de fora que generar autoregulació. El mateix passa a les ciutats. Per tant, fets, conceptes que s'han de comprendre, habilitats que s'han de practicar i actituds i valors. Les actituds i valors són fonamentals en qualsevol cosa que tingui a veure, no només en democràcia, sinó en tots els processos d'aprenentatge. Quan nosaltres diem que volem que la gent sigui tenaç, que tingui capacitat de superar les errades, l'empatia, l'autoestima, l'apreciació de la diferència, la compassió, el sentiment de ciutadania global, tot això són actituds i valors. I les actituds i valors es viuen. Per tant, si a l'escola o en qualsevol procés d'aprenentatge no tenim activitats que articulin aquesta vessant de retenció de fets, aquesta capacitat de comprensió inductiva de situacions, d'esdeveniments, de conceptes, de pràctiques d'habilitats i d'assumpció a través de la vivència d'actituds i valors, no farem persones competents. Farem persones amb motxilles de coneixements preventius. I la realitat, i això ho explicava la fundadora d'un col·lectiu a instituts públics d'alta complexitat, d'entorns enormement desafavorits de l'estat de Nova York, que porten 20 anys treballant sense model de testos, amb sistemes enormement participatius, amb projectes, estudis de cas, amb mètodes d'avaluació com ara rúbriques o portfolis, amb uns resultats que tripliquen els resultats que té la mitja de l'escola pública de l'estat de Nova York en entorns desafavorits. El que em deia quan jo li preguntava, escolta, i no et diuen això típic de, però vosaltres, que els, entrem aquí, els nens fan coses i no entenem en comptes d'estar en una classe que ja ens prenen a punts, els nanos aprenen? I jo els responc, em deia ella, el mes de març. Ningú es pregunta com pot ser que després de pràcticament un segle d'escolarització obligatòria universal als Estats Units, algú com Trump pugui ser escollit president per una majoria de ciutadans. I això, amb una escola universalitzada, demostra el fracàs de l'educació. I per tant, hem de començar a replantejar-nos quins són els objectius, què en volem treure de l'educació. Perquè si no ens ho preguntem, no entendrem quines són les experiències que s'han de viure, com les hem d'articular, com les hem de mesurar, com hem de preparar els professionals que hi hauran de treballar i què és el que la societat haurà d'esperar a l'escola. Bueno, jo estic molt d'acord amb tot el que dius. Vull dir que ara, des de l'experiència i des de l'aula,
Jo crec que sabrà que s'han de tenir coneixements, han de saber valor, han de tenir valors, han de tenir competències, tot això. Això és el discurs que necessari que ha de fer cada mestre. Però després això com es menja? És a dir, això com es fa? Jo no crec que els infants es pugui, a nivell d'ESO i a nivell cap a de batxillerat, i es poden conceptualitzar moltes coses. Però jo penso que el que s'ha de fer, sobretot, també ho has dit, és fer les coses, fer-les. Eh? De manera que es vegi que és la manera de fer, que és democràtica i que és participativa. És a dir, quan jo he explicat el petit relat de la ciutat difusa, és a dir, es basa sempre en dubtar, dubtar. I per què es fa això? És a dir, ensenyar els nens a dubtar. Les coses no s'han d'acceptar així com així, sinó dubtar, fer preguntes, ajuda a fer preguntes i a buscar respostes, a buscar respostes, i després hi ha el diàleg. El diàleg és la igualtat. Si a l'escola aconseguim realment el diàleg, hem treballat per la igualtat. Per què vol dir el diàleg? El diàleg vol dir que tu escoltes els altres, i els altres t'escolten a tu. I per tant, les raons dels altres poden ser tan importants i tan encertades com la teva. I això és la base de la igualtat. La igualtat és saber que l'altre compta, que l'altre pot, que l'altre t'enriqueix, que necessites l'altre. I la neurociència, com tu has dit, evidentment, ja ens diu que el que un pensa, del que un creu, depèn moltíssim del que saps, de la teva família, de la teva experiència, de la teva... I per tant, el teu coneixement és de participar, és d'exposar, i els altres t'han de respondre. I aleshores, amb el diàleg, el que es fa és resituar les coses, corregir-les, ampliar-les, aprofundir-les, o bé treure-les de la ment perquè resulta que són errònies. És a dir, jo crec molt en el diàleg com a fonament de la igualtat. De la fonament de la igualtat. I tercer, a la participació, mirin, jo veig molts nens a l'escola que no participaven. I trobo que feien molt bé. Feien molt bé. Jo ho entenia perfectament. Què vol dir això? De ser un dos, un tres, tu suspens, tu tonto, tu no serveixes, tu ara te tornaràs a examinar i torna-m'hi i dale. Vull dir que la gent no participa si no et sent acollit, si no et sent valorat, si no et sent estimat. I què són això de tants exàmens? Últimament s'han tornat tots bojos. Jo no sé què dimonis pensen. És a dir, donar temps a estimar, donar temps a entendre la igualtat. Dona temps als alumnes, cada un aprèn al seu ritme. I hi ha nens que aprenen molt a poc, però que després donen un salt extraordinari. Si te'ls estimes, si ets acull, si ets ajudes, és que ho fan bé, ets animes perquè ho fan molt bé. És que no ho fan tan bé, també ets animes. I ets i dius, mira, el que falta és això. Ara farem això i te'n sortiràs. I després queda un moment i jo te diré el que has de fer, perquè demà, no, oi, aquest interès, aquesta estimació, aquesta confiança en la gent. La gent no participa si no té un lloc. La gent no participa si no és valorat. Vull dir que... I a l'escola, actualment, amb tant d'exàmens i tants de punts, i tants d'exàmens de tipus mundial i regional i estatal i local i no sé... Bueno, escolti'm, prou, prou. Si no cal fer-ne cap exàmens. Jo no n'he fet cap mai. Vol dir que no saben quin problemes tenen cada alumne si ets atenen tot l'any a classe. El que fan són treballs. Treballs. I amb els treballs ja ho veus? Vull dir que tant examen i tanta història, que no, que és molt competitiu això. El millor, l'excel·lència. Què vol dir l'excel·lència? I el que no és excel·lent, què passa? Volen que participi? El que és excel·lent. Excel·lent, només ho pot ser un pernil. Un pernil de l'extremeny de porc negre. Vull dir que aquest és excel·lent, potser és el millor de tot. Però les persones
Les persones no són mai excel·lents. Les persones sempre són millors, sempre poden ser millors. Un mestre de sabó, un abogat de sabó, un metge de sabó, una paleta de sabó. I cada dia ha de ser millor. El vocabulari de l'escola és ser millor. Els nens cada dia han de ser millors. I si són millors, ja és un èxit, ja és un gran èxit. Però en tergiversar que som un anat en el neoliberalisme, claríssim, el millor, l'excel·lent, el competitiu, l'emprenedor, emprenedor. Però nosaltres no en fem cap d'emprenedor, nosaltres fem persones. Fem persones, persones amb capacitat de pensar i davant d'un problema nou, buscar una solució. És a dir, que tinguin imaginació i que tinguin capacitat. Però nosaltres no feim emprenedors. Quan acabin l'educació, quan acabin la formació com a persona, després ja veurem que es trobaran, eh? Perquè aquesta societat nostra no s'aguantarà gaire, diuen, es cansaven. Per tant, formem persones i ja donaran la resposta adequada en el moment que l'hagin de donar. És a dir, ja veurem quina societat hi haurà d'aquí uns anys. Miri, jo ja tinc bastants anys, ara em faré 79. Bueno, és que com que estic tan impressionada perquè estic tan a prop dels 80, ja ho sempre ho dic. Bueno, aleshores, clar, jo he vist a Menorca, a Ciutadella, jo soc de Menorca, tres societats diferents. Quan jo era petita, el més important de tot, era que un fos noble. Els nobles no treballaven, perquè el més important era tenir terres, i en tenia. Després, amistats industrials. El més important era tenir una fàbrica de sabates, perquè les sabates es venien molt bé a Cuba, etc. I eren els rics, i els de la terra ja malament, eh? Ja ningú se volia casar. Bé, tercer, ara, el més important de tot, són els que tenen rets hoteleres. Hotels, i vull dir això, que tenen un negoci que tres maneres. Tres coses, ho he vist jo en 79 anys. Vull dir que, què serà d'aquí 15 anys, d'aquí 20 anys? Que emprenedors ni d'històries. El que hem de fer és persones que pensin, persones crítiques, com ell diu realment, que pensin, que sàpiguen, que tinguin coneixements, que sàpiguen buscar el perquè de les coses, que sàpiguen veure el que hi ha, la ideologia que hi ha darrere de qualsevol coneixement, que siguin crítics, que siguin... que busquin respostes noves. Això és el que hem de fer a l'escola. I el de més ja ho farà ESAD. Gràcies, Pilar. Ja veieu que costa d'imaginar una feina de moderador més fàcil que la que tinc, no? Per això ja us havia avisat que s'enlairaria. Jo ja em sento realment... al cim de l'Everest. Però ara teníem pensat, i ho farem, posar un vídeo perquè volíem, després de parlar del que hem anat parlant, començar a parlar una mica de quins són els límits, quins són els hàbits, quins són els valors, què hem de fer des de l'escola, si ho hem de fer en el centre, si ho hem de fer en l'entorn, si ho hem de fer tot arreu, si ho hem de fer a l'aula. I per començar aquesta segona fase de la conversa, que espero encara em porti més amunt, posaré un petit vídeo. És un moment d'alt risc, perquè sempre ja sabeu que això pot fallar, però ho intentaré. Nosaltres hem portat dos objectes de dos mini-projectes. El nostre projecte ha servit per ajudar a tota la gent necessitada per l'Oest. Ens van fer construir un avió de paper i escriure com s'havien sentit respecte a la participació al centre i també a l'altre costat que posessin un projecte que els agradaria fer l'any que ve.
A l'inici vam tindre alguns problemes perquè bé, tenim un grup que és molt participatiu, però també és molt xerrador, volem participar tots a la vegada, parlar tots a la vegada... I el problema que teníem al principi era que no s'escoltaven. Jo diria que al principi de curs ens costava molt més decidir posar-nos tots d'acord. Crec que és difícil fer de tutor, perquè la responsabilitat no és la mateixa. Al parlar no ens escolten o no respecten el que estem fent. Al principi teníem bastants projectes a l'UQAD, no? Però eren bastant difícils de realitzar. Al final han après a consensuar idees, que això és el més important, penso, del projecte, que és veure, escoltar l'altre, veure quina idea té, valorar-la en grup i al final decidir una idea en la que tots estiguem d'acord. He après a fer projectes, que no és tan fàcil fer projectes. Hem millorat com a grup el companyerisme, ja que érem una classe nova i no ens coneixíem i hem aconseguit tindre una unió més forta. El projecte 3D ha estat una molt bona oportunitat per aprendre a organitzar-nos com a grup classe. Al saber que podria fer el que pensava que no aniríem a aconseguir. No són ells només els que han après, és que els professors i l'equip directiu també ha après que ha de cedir més i que ha de deixar participar els alumnes, que això millora el clima de l'escola i la qualitat. Bé, ja veieu que era molt curt aquest. És un vídeo de presentació del projecte Delegats 3D que impulsa la Secretaria de la Direcció General de Joventut, i crec que és un dels projectes participatius que val la pena conèixer en el món de l'escola. I dit això, doncs continuem enlairant-nos i ja n'hem parlat una mica, però jo ara lligaré les dues següents preguntes que plantejàvem en aquesta conversa. Una és habilitats, actituds i valors que es puguin treballar a la pràctica per aconseguir ciutadans participatius, ja n'hem parlat, però si voleu parlar una més, i diferents projectes de participació als centres educatius, divisió entre l'aula, el centre, l'entorn, cal treballar en aquests nivells, quines són les potencialitats de cadascun d'ells, vosaltres mateixos. Un primer element, jo volia tornar a insistir en la idea de les capacitats. El nostre sistema educatiu té l'hàbit de pensar que els resultats d'aprenentatge són coses que nosaltres podem veure escrites en un paràgraf. I això ho hem de transformar. Això no són capacitats. Nosaltres hem de capacitar. El nostre sistema educatiu ha de capacitar. Ha de fer que persones, quan surtin de l'escola, tinguin un valor afegit. Capacitar-nos no és un concepte utilitarista. Vol dir que amb el que han après puguin tenir més capacitats de desenvolupar-se en el món. El pensament crític és una capacitat. L'empatia és una capacitat. Quan pensem en participació a l'escola, en realitat ho pensem des de l'altra òptica, des de l'òptica de que tot el que es pot aprendre de l'escola es pot resumir en un paràgraf que ens escriguin en un examen. I per tant, si alguna cosa passa, que fa sort. I per tant, crec que la qüestió seria deia que si superem la idea que el resultat d'aprenentatge és alguna cosa que podem veure escrit en un paràgraf per la persona que ha après i ens imaginem que el que volem és capacitar, això també ens porta a haver de superar la lògica del joc de suma zero a l'escola.
Jo crec que el joc de suma zero és l'element més problemàtic que tenim avui a l'escola. El joc de suma zero, bàsicament, és que si tu afegeixes una cosa, has de treure una cosa. Si tu has de tractar la participació, has de treure algo. Faré una hora d'educació a la ciutadania i treuré una hora de què? A qui li toca la loteria? Però en realitat, quan nosaltres llegim a pensadors de l'educació de fa més d'un segle, ja ens deien que el gran problema és que hem pensat l'escola des de la lògica del joc de suma zero, quan la pròpia existència humana ens posa en evidència que el joc de suma zero és irresoluble. Ara penseu en física, en química, en biologia, en matemàtiques, en literatura, en història. Totes les coses noves que s'han generat des de l'any 1914, que és quan la Mancomunitat es va establir i va començar a intentar importar els pensaments de John Dewey en el nostre sistema educatiu. En 1914. Penseu, tot allò que avui s'ha d'aprendre a l'escola, que ha estat generat des del 1914. John Dewey escrivia als anys 10 que l'educació obligatòria hauria de ser fins als 16 o 18 anys. Què és el que estem parlant ara? Si l'escola és un joc de suma zero, on posem tot allò que s'ha generat des del 1914 fins ara? On poseu l'Holocaust? On poseu la Societat de Nacions? On poseu la Guerra Civil? Franco, l'imperialisme japonès? La bomba nuclear? Tot l'element de la física que porta a la bomba nuclear? Einstein? Les ones gravitacionals? Steinbeck. Aneu pensant en cada un dels elements. Ens hem imaginat, ens hem fet la il·lusió que l'escola pot ser un joc de suma zero, de coneixements preventius. I només ho hem fet perquè el temps de la nostra vida era prou curt com per imaginar-nos que els coneixements són un element estàtic. Que és la il·lusió dels enciclopedistes que van dir, finalment, tot el coneixement del món l'hem posat a l'enciclopèdia. Fins que jo de petit em dedicava a llegir l'enciclopèdia. I un bon dia va arribar a casa el suplement 1. Vaig dir, què és el suplement 1? No l'entenc. Quan miro l'enciclopèdia, com puc saber si el suplement 1, el que jo estic buscant, ho han modificat o no? I al cap de 5 anys va sortir el suplement 2. Això era més complex. Hi ha alguna cosa en el suplement 1 que no estigui en el 2? Què he de mirar? L'escola, la pràctica, amb la lògica del model de suma zero, acaba tenint un sistema irresoluble. I per tant, acabem dient, l'escola no ho pot solventar tot. Escolta, és que parleu de la convivència, parleu dels objectius de desenvolupament sostenible, parleu, en fi, de la pau. L'escola ha de servir per coses molt bàsiques. I llavors te'n vas al que diu la Pilar i dius, home, 10 anys d'educació obligatòria, coses molt bàsiques, 5 hores per dia, 9 mesos. No són aquestes coses tan bàsiques. Un exercici que podríem fer és a començament de trimestre, de cada setembre, cada octubre, fer dos exàmens random, totalment random, és a dir, aleatoris, del primer trimestre de l'any anterior. Perquè si realment tot aquest coneixement preventiu l'estem assumint, vol dir que qualsevol cosa que et puguin preguntar l'has de poder respondre. El mateix podria fer-ho a la universitat. El segon trimestre del teu segon any et diuen,
Un moment, avui no fem classes, farem l'examen de selectivitat que vau fer fa un any i mig. Perdó, com? Però si no he estudiat, però no et cal. Cada cop que agafes el cotxe, tu no has de demostrar que saps conduir. Ja ho saps. Perquè no és un coneixement preventiu, és una capacitat. Això ens obliga a replantejar la manera com organitzem l'aprenentatge a l'escola. Perquè l'única manera de superar el joc de suma zero és acceptar que hem de crear aprenents autònoms que tinguin capacitat de construir infinitament un coneixement que cap de nosaltres ens acabarem. Què en sabeu de la Gran Muralla Xina? Què en sabeu del sistema polític xinès? Va ser anterior Confuci o Buda? Van ser anteriors Confuci, Buda o Jesús? Plató o Buda? Plató o Epicur? Perdó, Buda o Epicur? Epicur va influir Buda? Buda va influir Epicur? O va ser casualitat que parlessin de coses similars? O parlaven de coses similars? Escolteu, tots vosaltres heu estat com a mínim 15 anys a l'escola, a l'institut, a la universitat. Com pot ser que no tinguem aquests coneixements tan interessants? Perquè alguns va dir, com passava a la meva escola, jo a partir dels 10 anys, cada any vaig haver de fer exàmens de setembre. I per tant, quan arribava a Sant Joan, jo tenia tots uns llibres que m'enduia i que m'acompanyaven allà de l'estiu. I havia de tornar a repetir. Però jo tenia amics que feien una altra cosa. Eren els amics que provaven tots els junts. I cremaven els llibres per Sant Joan. Ara penseu en l'alegoria que suposa la idea de cremar un llibre per Sant Joan. Significa aquest coneixement. Ja no el necessito. Però no és veritat. Aquest coneixement ja no el tenen. Mai més l'han tingut. A qualsevol d'ells els hi preguntem qualsevol dels components d'aquest llibre i no el tenen. Hem transformat la idea que ja ens deia l'informe Faure de l'any 72 de la UNESCO, que l'aprenentatge no s'ha d'aturar mai, que hem de crear aprenents autònoms, ho hem transformat en la lògica de l'aprenentatge preventiu que impossibilita que després aprenguem. Perquè només aprenem quan algú ens explica. Per tant, responent al que ens deia el secretari, introduir els elements de participació a l'escola ha de formar part de la superació del joc de suma zero. No és fer una classe d'educació emocional, no és fer una classe d'educació amb la ciutadania, no és fer una classe de participació. És entendre que hi ha capacitats, digueu-li capacitats, digueu-li competències, digueu-li empoderaments transversals que només es poden aprendre si es practiquen. I poso tres exemples. Primer, si, com diu la Pilar i com han dit pedagogs durant com a mínim 150 anys, i ara la neurociència ens corrobora a través del coneixement científic, si aprenem a través del conflicte cognitiu, és a dir, aprenem quan se'ns presenta al davant una cosa que no entenem i volem entendre, o un problema que volem solventar i no sabem com fer-ho, l'escola va generar conflicte cognitiu. La pregunta que estava fent la Pilar. I per tant, quan parlem que l'aprenentatge ha de partir de situacions reals, o quan diem que hem d'activar l'interès, no estem parlant de que hem d'evitar que els infants tinguin situacions difícils. És que quan parlem d'interès ens estem referint a que hem de linkar la seva voluntat d'aprendre amb els processos d'aprenentatge que generin a l'escola. I això, en part, passa per processos participatius. Passa per l'infant que arriba el dilluns a l'escola i diu aquest cap de setmana he vist uns 100 peus. Però anava tan de pressa que no he sabut veure si tenia 100 peus o no, però era molt llarg. I que els altres infants diguin jo un dia en vaig veure un, però no sé si era 100 peus perquè tampoc el vaig poder comptar. I que llavors es comenci a veure si hi ha un tipus de 100 peus, si realment té 100 peus. Si quan li cau un peu ja no es diu 100 peus. Què vol dir un invertebrat? Què és un insecte?
Tot això parteix de conflicte cognitiu, però pot partir, primerament, de processos participatius, que són els que generen un vincle emocional amb l'aprenentatge. Un segon és que la participació també comença per l'establiment de regles de convivència. És una cosa molt divertida. Nosaltres partim de la base que els infants només es poden regular bé si els regulem els adults. Però els infants tenen una capacitat molt més gran que els adults de sentit comú. El que passa és que tu no pots demanar a nanos de 16 anys que decideixin col·laborativament si porten 10 anys que han viscut en entorns autoritaris. És a dir, entorns en què hi ha una autoritat externa que els diu el que poden fer i el que no. Per tant, la participació en la definició de les regles de convivència és fonamental si volem persones autorregulades, si volem persones amb autonomia moral, si volem persones que actuïn no en tant que algú els vigila, sinó en tant que ells estan convençuts que allò és la manera com el col·lectiu s'organitza, que és el mateix que volem dels nostres adults. Nosaltres no volem societats on sigui la policia la que garanteixi que les persones actuïn d'una tal manera. Volem societats amb persones autorregulades. I el tercer element és que nosaltres volem persones que tinguin capacitat de deliberar conjuntament, de prendre decisions basades en un bé comú. I aquestes decisions han de tenir en compte uns procediments, han de tenir en compte uns valors, han de tenir en compte el valor de l'altre com a subjecte, no com a objecte dels nostres interessos. Que la voluntat de l'altre és també, o té un valor similar a la nostra. Tots aquests elements són elements que no es poden tractar en un PowerPoint, en un dictat o en uns apunts a la pissarra. Requereixen d'estratègies d'aprenentatge diferents, com ho requereix el tractament del bullying, que té a veure amb emocions, que té a veure amb valors, que té a veure amb hàbits, com ho requereix un element tan fonamental i del qual estem tan allunyats com la igualtat de gènere. Nosaltres encara estem en entorns on només el 4% de directius d'empreses són dones. Nosaltres hem hagut d'introduir sistemes de quotes perquè haguem arribat al 25% d'alcaldesses. Nosaltres estem en una situació que una de cada quatre noies abans dels 17 anys ha patit una agressió sexual. I això és un fonament de la nostra democràcia. El que les persones, pel seu origen, per la seva condició i també pel seu gènere, no tinguin una situació de discriminació, no tinguin una situació de desavantatge. I això no s'ensenya amb un PowerPoint. Això requereix del desenvolupament competencial, que vol dir fets, que vol dir conceptes, que vol dir habilitats que es practiquen i que vol dir actituds i valors que es viuen. Per això, la pràctica de la participació a l'escola és a la vegada un instrument d'aprenentatge i un objectiu d'aprenentatge. És una capacitat que generem i també és un instrument que tenim per generar altres capacitats. Molt bé, jo, com que estic ben d'acord amb el que diu, no ho repetiré perquè ja ho han sentit. Jo només vull recordar que a Camp Educació, ell ha dit a principis de segle o finals de segle, jo crec que des del segle XVI hi ha autors que han treballat, que han dit coses molt interessants sobre educació, que han de tenir la humilitat i també el goig d'estudiar el que han fet, el que ens han precedit, perquè hi ha molt de dit, molt de fet i molt ben fet. I hi ha tot el que es va fer a la Mancomunitat i el que es va fer la República, i el que van fer tots els moviments de renovació pedagògica dels 60, 70 i principis del 80, hi ha molta cosa feta. I per tant, molta cosa que, i molts exemples de participació i de formació democràtica, i estudiar és fonamental.
No, jo això ho volia dir perquè a vegades pensem que hem de començar de nou i jo trobo que és tan interessant descobrir el que han fet la gent que ens ha precedit i és tan democràtic i és tan humà i és tan tonto creure que hem d'inventar sempre les coses i hem de començar de nou. És una pretensió tan absurda, perquè amb l'educació tenim un gran coixí d'idees i totes les experiències que esteu fent vosaltres i que esteu fent a les escoles, perquè hi ha escoles que treballen molt bé, aleshores tot això ho hem de recollir i aleshores hem de millorar, és a dir, hem d'anar endavant. Jo, a més d'afegir-me a tot el que s'ha dit, perquè em sembla que és fonamental, voldria dir alguns valors, perdoni, alguns valors que jo crec que a l'escola, sense dir això, sinó que finto. Jo crec que molt amb el dia a dia, amb el de treball del dia a dia, ple de valors, que ho pensen, valors i competències i tot això, que ho pensa el professor, que ho té el professor al cap. No ho explicita, però ho fa. I finto, els alumnes veuen lo important que és i ho van descobrint a poc i es van formant. No perquè tu ho dius, sinó perquè tots ho fem. Jo crec que hi ha una idea que ja s'ha dit, que és que saber que el coneixement s'està construint, que sempre cal aprendre, sempre. Per això diuen que només pot ensenyar aquell que sempre aprèn. I aleshores, com ho descobreixen els nens això? Doncs molt senzill, perquè arribes a classe i dius, sabeu què? He quedat assombrada. Ara resulta que no hi ha la xemeneia equatorial. Jo els havia explicat la xemeneia equatorial. El clima equatorial, pel concepte de ximeneia, és a dir, fa tanta calor que l'aire tendeix a pujar. Com que tendeix a pujar? Es refreda. Com que es refreda, resulta que cau. I per això es refreda, es condensa, i per tant hi ha pluja. I a la zona equatorial pluja. Hi ha pluja cada dia, i no sé què, no sé. No és veritat. Això no és veritat. Els americans han descobert que no. Que hi ha unes corrents que es diuen jet, stream i no sé què. I bueno, jo sols hi vaig explicar a l'escola. És a dir, els havia explicat el primer trimestre la ximeneia, doncs ja no era ximeneia. Vull dir que... Però els hi vaig explicar per què creien que la ximeneia... I era el moment en què tothom pensava que era així. Però després la ciència ha avançat i es descobreix que no és així. I aleshores hem après una altra cosa i saps què? Es caren les corrents jet ara. No només sabem per qui plou cada dia a la zona equatorial, sinó que sabem per què hi ha deserts. És a dir, que ara entenem claríssimament els deserts. Pues, com que ja n'entenem, ara no els explicaré, eh? Perquè entenem també els deserts, doncs hem fet un pas més. I clar, si tu a classe, quan descobreixes una cosa, quan llegeixes un llibre, quan fas una relació, quan aprens, que és allò extraordinari d'entendre una cosa, expliques en tota la senzillera quan els nens diuen i això, per què? I tu dius, saps que no ho sé, deixa'm-ho pensar, és a dir, ho pensaré i demà en parlarem, perquè ara te diria una tonteria, ho tinc que pensar. Però ja està, amb això entenen perfectament que el coneixement es va construint, que les coses es van fent, que no ho sabem tot. I no sabeu el respecte que tenen els nens per un professor que diu, això no ho he pensat, jo ho tinc que pensar, ja t'ho diré demà. No perd cap dignitat ni cap autoritat, sinó tot el contrari, perquè molts dies els dius, penseu això i demà en parlarem. Per tant, ja està. La segona idea molt important és que el pensament és molt complex. És molt complex. Totes les coses depenen de moltes variables i aleshores no es poden dir banalitat. Cuidado amb les banalitats, cuidado amb els errors a l'escola. A l'escola podem ensenyar molt o podem ensenyar poc, però el que no podem ensenyar és errors. L'altre dia un noi encantador, i que me va saber un greu dir-li el que li vaig dir, perquè la bona intenció que tenia, fa un projecte escolar, i el projecte era fer un viatge al sol. Per favor. A una estrella no s'hi viatja, perquè l'estrella és tota energia. Vés-te'n a la Lluna, vés-te'n a Marte,
Vés-te'n en el castell llunes que s'han descobert ara de Júpiter, vés allà on vulguis, però no te'n vagis a una estrella, per favor, perquè és un error molt gran. A una estrella no s'hi pot viatjar, ni si te pot atrever, els grecs ja ho sabien, i l'Icara es va cremar les ales. Vull dir que, per favor, vull dir que aquestes... Què passa? Que per ensenyar s'ha de saber molt. Bé, tercer que volia dir d'aquests valors. Que coneixement, quan t'has de fer pensar els alumnes, t'has de fer veure que el coneixement és molt intencional, és molt ideològic. Quan t'hi dius, això per què passa així? Per què? Ells te diuen els perquès i ells ho pensen i ho treballen en grup i tot això. I després, darrere, t'hi dius, bueno, i això, en qui afavoreix? I tu has pensat que s'hi passa en aquesta altra gent? Perquè quan de la contaminació dels rius, m'ha de donar un grup. El que hem de fer és treure totes les indústries del paper. Això era la noia, a Sant Sadurní, un curs que vaig fer. Veieu, el que hem de fer és treure totes les indústries del paper, perquè són molt contaminants, molt contaminants. Teniu tota la raó. Potser ho hem de repensar, però ho hem de repensar, perquè, escolta, el teu pare on treballa? La indústria del paper. I el teu avi? I el teu oncle? I tots treballaven a la indústria del paper. Home, pues escolta, potser, ai, potser haurien de pensar millor. I no hi hauria una altra solució que tancar la fàbrica. I com ho han fet altres llocs que hi ha fàbriques de paper i no contaminen els rius? I si ho estudiéssim? I si ho busquéssiu? I si miréssiu a la informàtica si ho trobem? Perquè a Londres, en el Tàmesis, s'hi pesca. I com ho han fet? Doncs ho podríem buscar. Però aquesta idea de que el coneixement és intencional, perquè es diuen a vegades unes simplicitats molt grans. I després jo, amb això és complex i que hem de tenir en compte moltes coses, l'altre dia vaig veure una frase d'en Ramon Llull que la vaig trobar estupenda i que me la vull aplicar per no parlar tant. Diu, Ramon Llull diu, com que és més so que ignores que so que saps, no parlis gaire. Ho vaig trobar genial. I és de Ramon Llull. Bueno, anem a una altra, que coneixement és alternatiu. És això que en dic, no? No tanquem les empreses, no tanquem les fàbriques, però busquem solucions, busquem solucions. A veure si n'hi ha, si hi ha alternatives, si hi ha... Hi ha alternatives, si no n'hi ha, a veure si s'estudien, si se poden estudiar. Teniu molta feina quan sereu grans, perquè haureu de resoldre molts problemes. I després els hi hem de fer entendre, com a valors, que aprendre, ser coherent a la vida, és molt difícil. És dir, que volem ser coherents, però moltes vegades, quan sortim de classe, pensem que no ho hem fet del tot bé. I que, en lloc de fer-nos parlar i pensar, en parlem nosaltres, això que diu Ramon Llull. I tot això, és dir, que ens podem equivocar. I ells també es poden equivocar, però sempre podem rectificar. Aquesta humilitat de poder rectificar i de saber que no tot ho fem bé, ni sempre, ho trobo un valor fonamental. I s'aprèn a l'escola, i s'aprèn molt en l'exemple. Que... Treballar, jo el que els intento que entenguin bé com a valor és que treballar bé i comprendre les coses i saber què vols fer i tenir criteri propi és tan divertit. Quan comencem les classes sempre dic, farem una classe de geografia aquest any i ho passarem de bé perquè és interessant. I tots me miren amb una cara com un quirigue que diu aquesta dona. Ja és bastant gran, i vull dir que desbarra una mica això de que vos divertirem fent geografia, que sempre es creuen que són els rius i les muntanyes. Bueno, aleshores, quan acaba el curs, dic, bueno, que me deis, que trobeu, que no està bastant interessant, no ho hem passat bé. I sí, mai ho reconeixen obertament, però sí que descobrir que estudiar és estudiar, entendre. No estudiar de memòria, com ella, evidentment, sinó entendre les coses i treballar bé
i que un mapa te quedi bonic i bé, i que hagis discutit amb els teus companys, hagis pensat una cosa i hagis trobat una idea. Això és divertidíssim, perquè si no, no estudiaran mai més, faran el que ell ha dit, cremar llibres. Clar que ets a cremar, molta gent ets a cremar de llibres, ets a cremar el feixisme, ets a cremar també el franquisme, etc. Bueno, que dona molta alegria treballar bé. I després, el que jo crec que hem d'entendre és que estimar i ser estimat és molt important. I si estimes i ets estimat, pots fer, ja ho diuen els clàssics, pots fer moltes coses i totes se t'accepten. Si els alumnes veuen que tens interès, que vols que se'n surtin, que el que diuen és interessant, que no sé què, aleshores no hi ha gaires problemes a classe, ni sol de qualque dia, però molt pocs. I que tenir amics és tan important, però que tenir amics vol dir que s'han de mereixer i que s'han de treballar. Són valors complementaris del que ha dit el meu company, però que jo trobo que són molt importants i que fan a les persones humanes. Que jo crec que l'important no és el mercat, l'important no és l'humanitat. Molt bé, gràcies Eduard, gràcies Pilar. Ja acabem perquè de fet ens hem passat bastant de temps, però tampoc he cregut oportú moderar i escurçar, perquè crec que el debat s'ho valia. Per tant, jo dic que jo sé que m'ho ha passat molt bé sentint-vos, que seguint Ramon Llull seré molt breu i que per tant em quedo amb la idea de que participar se n'aprèn participant i que, bona feina. Ara anem fora de temps, però donarem fins a 2:15 només, ja portem un endarreriment, perquè aneu a fer un cafè. Aprofiteu que just aquí davant, i gràcies a l'Institut, avui han obert el cafè, per tant, sisplau, aprofiteu. I d'aquí hi ha 2:15, heu d'anar fins a l'entrada i allà trobareu uns rètols, seguint, tot seguint, un passadís que us portaran a les diferents aules de tallers. Hi ha algunes persones que quan heu entrat no us heu inscrit perquè heu signat els papers que s'han de signar, perquè hem preferit que entréssiu, que no us perdéssiu la conversa, però aprofiteu ara per fer-ho.